Els carquinyolis seran els protagonistes del cupó de la 11 del diumenge 2 de juny. L'edició especial s'ha presentat aquest divendres al matí amb un carquinyoli de 7 quilos. És obra de la pastisseria Cobo de l'Espluga de Francolí. El producte típic del municipi apareixerà en 5,5 milions de bitllets de loteria i forma part d'una sèrie dedicada als dolços. Més enllà de presentar el cupó a l'obrador de Cal Cobo, amb més de 70 anys d'història, també s'hi han elaborat uns carquinyolis ben especials aquest divendres. Els han fet 25 persones invidents de la 11. Ells mateixos han pogut tocar la pasta i han pogut fer unes barres del carquinyoli perquè puguin notar la sensació que és tenir la pasta dels carquinyolis a les mans. Es tracta d'això, de que les persones cegues puguin també veure d'alguna manera com aquests treballs artesans es segueixen mantenint i segueixen funcionant en el temps, que és al final una història molt similar a la història de l'11.